Radio Fènix, un podcast de debat, reflexió i lluita des del País Valencià. Si vols comprendre el funcionament del capitalisme des dels seus fonaments, aquest és el teu podcast. En aquest capítol escoltarem a Carles Badenes Escudero, economista i politòleg i doctor en Història, castellonenc i actual analista econòmic de la Generalitat Catalana. Ens parlarà de l'ABC del capitalisme d'una forma senzilla, però amb rigor acadèmic i crítica militant. Per comprendre per què és un sistema d'explotació i extractiu des del seu inici i estar més preparades per destruir-lo. Escoltareu la seva última aportació a l'última escola d'estiu de la Fènix, celebrada, com sempre, a Navalón. Esperem que gaudiu aquesta classe magistral tant com ho hem fet nosaltres. Vale, doncs moltes gràcies per convidar-me, estic molt content d'estar ací, no sabia que éreu tantíssima gent, me pareix un excitat, me vaig estar en un lloc molt guai per a vindre a fer aquest tipus de trobades, aquest tipus d'escoles i bueno, doncs això, un plaer estar ací. He de afegir a l'extens currículum que ha presentat ara Xavi, que des de fa 3 mesos soc pare i he tingut una nit un poquet guerrejadeta, per tant, disculpeu-me si estic un poc espès. I a banda d'això, els comentava en alguns companys de l'organització que se m'ha trencat el mòbil venint així, m'he perdut, no podia avisar, o sigui que he tingut un matí també, nit i matí bastant complicats. Però no he vingut a impressionar-vos, he vingut a decebre-vos, entonces crec que més val començar per això. Començaré decebent-vos dient que al voltant del títol, o sigui, que fallaré bastant a lo que planteja el títol. Segurament hi ha interpretacions de lo que seria el capitalisme extractiu o definicions del capitalisme extractiu en les que segurament esteu familiaritzats i familiaritzades i a les que em referiré, que ells situarien sobretot la problemàtica, diguem, la relació del capitalisme amb la naturalesa, amb el planeta Terra, amb els recursos naturals. Crec que és una qüestió importantíssima i que està al centre de la crisi ecològica que patim, però no és i per suposat m'hi referiré, però no és el meu camp d'experiència i intentaré entendre el capitalisme extractiu en una accepció una mica més àmplia, que engloba aquesta contradicció capital-natura, però que va una miqueta més enllà. Això seria una primera decepció, potser per alguns al títol, depèn de com hagi interpretat cadascú el capitalisme extractiu i si veniu a una xerrada ecologista, no ho serà ben bé, però intentaré cenyir-me a la idea de capital extractiu, de capitalisme extractiu. El que no sé si serà tant una introducció teòrica, jo faré la introducció teòrica, però una mica amb la idea d'aterrar a una lectura de la conjuntura, que crec que pot ser, m'imagino que la majoria de vosaltres sou militants i esteu actius en col·lectius i moviments i crec que ens pot ser més útils per a situar-nos, no necessàriament per a incidir directament, però evidentment toca començar per la part més teòrica conceptual. Comencem per algunes obvietats, hi ha com dues grans, no sé si definicions, però com dues grans accepcions del que seria el capitalisme extractiu. La primera seria una accepció més estreta, més precisa, però que es relaciona sobretot amb la idea d'extractivisme, amb la idea, podríem dir, d'uns límits externs, entre cometes, és a dir, uns límits que el sistema econòmic capitalista no té en compte i que li venen imposats per la naturalesa, per la realitat biofísica. I dic externs entre cometes perquè, evidentment, tot sistema econòmic o tot procés de metabolisme social, tota forma d'organització social, la naturalesa o l'entorn biofísic no és extern a aquella realitat, però podríem dir que, i després tractaré de justificar-ho, per al capitalisme i per a la lògica de l'economia capitalista, la naturalesa és una exterioritat i per tant els límits al creixement o la falta de límits al creixement, el creixement sense límits topa amb uns límits biofísics. Això seria una primera accepció, com dic, més precisa, segurament més estreta i en la que potser, no sé, suposo que depèn de trajectòries, potser esteu més familiaritzats i sobre la qual s'estan publicant treballs i llibres bastant interessants. Per exemple, s'ha publicat fa molt poc un de Thea Riofrancos, que crec que és bastant interessant, que tracta d'analitzar el sistema global des del punt de vista, o posant al centre l'extractivisme i la relació amb la naturalesa. La segona accepció
inclou aquest extractivisme, o l'inclou parcialment, però, com tractaré de justificar, està més relacionada, podríem dir, amb els límits interns al creixement del capitalisme. Ara això sona com molt abstracte i fins i tot una mica pedant, però després ho intentarem aterrar, perquè com a mínim en el meu cap té sentit, després veurem si en el vostre també. Per tant, comencem pel principi. Diguem que en totes les societats, independentment de com s'organitzen, hi ha com dos grans fonts de riquesa. La riquesa al final pot prendre formes molt diferents, se pot organitzar la seva distribució i accés de manera molt diferent, però les dues principals fonts de riquesa, que de fet són molt diverses internament, però són la naturalesa i el treball humà. De fet, algú diria, i el treball animal seria una discussió interessant, no és només una discussió filosòficament interessant sobre què és el treball i sobre si cal, si implica una concepció prèvia del que s'està fent i de quin és l'objectiu de l'acció, sinó que és interessant també des del punt de vista, per exemple, de la història econòmica. Segurament per analitzar altres èpoques, quan els animals són un bé de consum, per dir-ho així, o quan són un bé d'inversió. En qualsevol cas, crec que per a simplificar podem entendre aquestes dos grans fonts de riquesa. I al final, les societats de classe, les societats en què hi ha grups diferenciats que tenen diferents accés, diferent nivell de poder i normalment tenen relacions entre ells, o almenys entre alguns d'ells, unes relacions marcades per l'explotació, bàsicament difereixen en com organitzen l'accés a aquests recursos, com organitzen el treball i com distribueixen el seu fruit. Diguem que en tota societat de classes hi ha una manera específica d'organitzar l'accés als recursos i per tant d'organitzar també l'exclusió, i després, pel que fa al treball, no només hi ha una organització específica del treball amb unes regles, normalment unes regles dinàmiques, per dir-ho així, de dinamisme, sinó que sobretot hi ha una organització sobre la producció de l'excedent i l'apropiació de l'excedent. Al final, quan parlem d'explotació, si no volem portar a un terreny moral o gradual, en el que és més explotador un jefe que és antipàtic o és un cabró que un altre que potser és molt simpàtic però s'està forrant amb l'esforç dels seus treballadors. Si volem portar a un terreny, podríem dir, més científic o més objectiu, al final l'explotació va de l'organització del treball aliè i sobretot l'apropiació de l'excedent. Entenent l'excedent com aquell fruit del treball que va més enllà del que és necessari per a reproduir-nos. Bona tralla per a les 10 del matí. Tenim una piscina, la veritat que admiro molt que estigueu així. En el moment que vulgueu me podeu interrompre i ho torno a explicar, o si hi ha algun dubte o alguna crítica o alguna no s'ha entès bé, ha sigut imprecís, ho podem fer. Però direm que les societats de classes ja hem de recordar aquestes dues facetes. Una manera d'organitzar l'accés als recursos naturals, d'organitzar com se fan servir, d'organitzar com s'exclou a una part de la societat del ple domini de recursos naturals i una manera d'organitzar la producció de l'excedent, qui se'l queda, per a què se fa servir, com s'organitza, com se distribueix. Direm que és el que haurem d'anar a mirar quan volem comparar o quan volem entendre la dinàmica de les diferents societats de classes. El capitalisme, així vaig a fer-vos un descobriment, el capitalisme és una societat de classes. Si això és una cosa que permanentment tracta, sobretot en els últims anys, ha desaparegut molt del discurs públic, potser amb la crisi va tornar a ressorgir, però que és un esforç permanent per part de gran part dels economistes, dels apologetes del sistema, dels polítics, dels empresaris, per diluir aquesta realitat, que és que el capitalisme és una societat de classes, una societat organitzada en grups, estructurada en diferents posicions pel que fa a l'accés als recursos i pel que fa a l'organització del treball i a la producció de treball excedent. Producció i apropiació. Per tant, hi ha uns interessos confrontats entre classes i sovint també entre grups i estrats, però hi ha uns interessos confrontats que podríem dir que són objectius, que és independentment de si el jefe o el rendista o el financer o el treballador és simpàtic, antipàtic, bona persona, se cauen bé o no. Hi ha uns interessos econòmics, objectius, confrontats al voltant de l'accés i de la gestió democràtica de recursos de la riquesa, podríem dir. Allò que caracteritza específicament el capitalisme, i perdoneu que vaig molt a lo bàsic, però després crec que ens servirà per
per entendre esta idea, per entendre el cognom extractiu hem d'entendre primer el nom. No? Allò que caracteritza principalment el capitalisme en relació amb altres societats de classes anteriors és que aquesta explotació, aquesta extracció de l'excedent i la majoria de les relacions entre els agents que formen part, fins i tot dintre de les classes, prenen una forma econòmica. Vale? I què vol dir que pren una forma econòmica? Bueno, potser ens pot servir comparar-ho amb societats on això no prenia una forma econòmica. Pensem-ho, segurament la manera més simple de veure-ho, però es pot anar molt més enllà, és comparant amb una societat esclavista. En una societat esclavista, l'obtenció de l'excedent es fa per la via de la violència, pura i dura, crua. No hi ha cap decisió per part de l'esclau respecte a la cessió de l'excedent. Pot haver càlcul econòmic per part de l'esclavista, especialment les societats esclavistes més avançades i ja connectades amb una economia capitalista, com la Cuba del segle XIX o la societat del sud-est dels Estats Units del segle XIX. Pot haver un càlcul econòmic, però és un càlcul bastant diferent. Els esclaus no compren, els esclaus no prenen decisions de consum, no prenen decisions sobre l'organització del treball, sobre si treballar més o menys hores, no poden decidir res i el cost, el cost de producció no es considera. Ara aprofundiré una mica més en això. Si ens fixem en les societats feudals o fins i tot en els sistemes tributaris, l'obtenció d'excedent per part del senyor o de l'església o en les societats tributàries per part d'un estat relativament avançat i burocràtic, l'excedent s'obté, o sigui, tu treballes però li has de pagar una part al senyor, per exemple, en el cas de l'església és famós el delme, no? Una desena part de la collita va parar a l'església. Per què li la pagues? Doncs perquè estàs obligat. Això és una forma política d'explotació. O una forma, de vegades, político-militar, però és una forma política o militar d'explotació, una forma que fa ús de la violència i hi ha una obligació de la cessió de l'excedent. En el capitalisme això és bastant diferent, perquè aparentment ningú està obligat a treballar, són lliures de signar el contracte de treball i, de fet, com plantejava Marx en un llenguatge, diguem, que quasi que més que dialèctic és irònic, Marx plantejava el treballador és doblement lliure. És lliure de les cadenes que li impedeixen vendre la seva força de treball, és lliure de les cadenes que el lligaven, per exemple, a un senyor, pot anar al millor postor, al millor jefe a treballar, però també és lliure, està alliberat de l'accés als mitjans de producció. És a dir, està privat, és una lectura, podríem dir, irònica. És doblement lliure en el sentit que tu pots decidir si anar o no a treballar en el mercat laboral, per a una empresa o una altra, però l'alternativa és que no tens més remei. Però en qualsevol cas la decisió la prens tu. Tu pots decidir morir-te de gana o intentar practicar l'autoconsum quan se t'ha privat de l'accés als mitjans de producció. Diguem que aquesta és una primera accepció en la que el capitalisme, l'explotació, té una dimensió econòmica. De fet, més que aquesta llibertat a la que referia Marx, com dic, almenys des del meu punt de vista, amb bastant més ironia que dialèctica, més que aquesta llibertat segurament és més útil el concepte que introdueix una historiadora, que és Ellen Maxine-Wood, que és el concepte de dependència de mercat. Mire cap al micro. És més útil el concepte, com dic, és cert que hi ha una lliure elecció condicionada per la privació de l'accés a aquells mitjans que permetrien reproduir-nos, que ens permetrien viure, però s'entén millor quina és la relació amb el mercat de treball, però també amb el mercat de productes, si en lloc de parlar d'aquesta doble llibertat, parlem d'una dependència respecte al mercat. Què vol dir dependència del mercat? Vol dir que necessitem passar indefectiblement pel mercat per a obtenir diners per a comprar el que necessitem per a viure, el que necessitem per a reproduir-nos. Això, que és una cosa que tenim superassumida i que és superòbvia, és una novetat històrica. En la majoria de societats que ens han precedit, l'autoconsum ha tingut un pes no preponderant, però un pes molt, molt més important. I l'autoconsum, que es basava en la combinació de propietat privada i l'accés normalment a béns comunals o béns de propietat compartida o a béns amb diferents propietats i usos que se solapaven. Però diguem que l'autoconsum ha tingut
un pes molt important, de vegades amb mecanismes de compensació que estaven més a prop de la redistribució. Això no m'agradaria que vos quedàreu amb la idea de que el capitalisme va vindre i va trencar l'Arcàdia feliç. La gent autoconsumia, estava tranquil·la en el seu mas i va arribar el capitalisme i se va carregar aquests equilibris. Per suposat que en les societats precedents al capitalisme hi havia explotació, però, com dic, l'organització del treball i la majoria, no totes ni de bon tros, i depèn de societats, però la majoria de famílies depenien en gran mesura de la producció per a l'autoconsum. La meva pregunta és... Perdoneu, acabé això i faig la pregunta. Depenien en gran mesura de l'autoconsum, però això no vol dir que no hi haguera un excedent apropiat pels senyors o per l'Església o per l'Estat, per un funcionariat, un estat burocràtic. La meva pregunta és, vol dir això que no hi havia mercats en les societats que van precedir el capitalisme? No sé si poden fer preguntes així, de mi a vosaltres. Algú vol respondre? Algú s'anima? La resposta és sí, clar que n'hi havia mercats. Clar que n'hi havia mercats. De fet, en algunes societats els mercats han arribat a tindre molta importància. Allò que Cal Polanyi, que espero que hagueu llegit, si no esteu perdent el temps escoltant aquesta xerrada perquè és molt més interessant que pugueu llegir La gran transformació de Cal Polanyi, però Cal Polanyi feia una distinció que crec que pot ser bastant útil entre societats amb mercat i societats de mercat, i que crec que entronca bastant bé en aquesta lectura de la dependència de mercat. De fet, Ellen Meiksinswood, a la que m'he referit abans en parlar del concepte de dependència de mercat, el contraposa al mercat com a oportunitat. Una cosa és el mercat com a imperatiu, tu estàs obligat a passar sí o sí pel mercat, i una altra cosa és el mercat com a oportunitat. En les societats precapitalistes, normalment, no per a tota la població, però per a la immensa majoria de la població i per al funcionament, per dir-ho així, del sistema, el mercat funciona com una oportunitat. Normalment és un mercat d'excedents. Una família produeix el que necessita per a consumir, ho estic simplificant molt, si n'hi ha historiadors segurament estaran dient, bueno, este tio... Però més o menys la producció familiar, especialment en el camp, que és la de la immensa majoria de la societat, va a garantir l'autoconsum i amb l'excedent es ven i es compren coses que poden ser necessàries però no imprescindibles per a seguir vivint. Per tant, els anys, per exemple, de bona collita, normalment ja les famílies venen més producte. És bastant diferent produir per a consumir i vendre l'excedent que produir per a vendre. Fins i tot quan els camperols no són assalariats, no són jornalers, però quan necessiten vendre, quan estan orientant la seva producció per a vendre, estarem passant a una societat de mercat, on el mercat té una centralitat molt més gran. No es tracta de que jo venc el que em sobra, ja he satisfet les meves necessitats i venc el que em sobra, sinó que tota la meva producció l'oriente a vendre i a partir d'això compraré el que necessite. Canvien moltes coses, però entre altres coses canvien les estratègies, les consideracions, els càlculs, l'organització del treball. Perquè per a vendre cal ser eficient, entren conceptes de rendibilitat, entren conceptes de cost, ja siga mesurat com a temps de treball, ja siga mesurat monetàriament, etc. Per tant, això és un altre sentit, una mica més profund, en el que podríem dir que el capitalisme és un sistema de classes, per tant basat en l'explotació, però que és un sistema on aquesta explotació i les relacions més importants dins del sistema prenen una forma econòmica. Passen pel mercat, tenen el preu i el cost, els preus i els costos al centre de la presa de decisions, fins i tot de les famílies treballadores, i això és molt diferent d'una relació política d'apropiació de l'excedent. Anem bé? En les societats de mercat o en les societats en les que n'hi ha dependència de mercat, no només hi ha un mercat on podem anar o no, sinó és impepinable passar pel mercat cada dia per a comprar i per a vendre. No només la relació, podríem dir, entre explotats i explotadors, entre productors i els que organitzen la producció i s'apropien l'excedent, és econòmica, sinó que les relacions internes a aquests grups també són econòmiques. Una de les coses que tant en Meiksinswood com Marx i altres autors podríem dir del marxisme polític, com Robert Brenner, jo vaig dir noms i si a algú li interessa se'ls apunten, no és per bombardejar-vos. Perdona,
Moltes gràcies. Una de les idees que ja és no només la relació entre assalariats i capitalistes o empresaris pren aquesta forma econòmica aparentment lliure, basant en l'exclusió, però en última instància en la decisió que pren el treballador de vendre o no la seva força de treball, sinó que entre els capitalistes hi ha una relació mediada pel mercat. La competència és econòmica, o és principalment econòmica, entengueu que estic simplificant. Però la competència és principalment econòmica. Si ho distingim, per exemple, en un sistema com podria ser un sistema feudal, la competència també en aquell tipus de sistemes és principalment político-militar. De vegades es tradueix en guerres, de vegades en influència a la cort, etc. Però la competència pren una forma que no és principalment econòmica. No està basada en els costos, en ser més competitiu, en ser més eficient. En canvi, en el capitalisme, un capitalista xicotet o gran, no sé, pot ser un gran empresari industrial dels anys 70 que veu que no pot mantenir el ritme de costos que li marca el mercat perquè ha entrat un productor més eficient d'Alemanya o de la Xina, o s'adapta a les noves condicions o aconseguir reduir els seus costos, siga transformant la tecnologia, siga baixant salaris, siga buscant altres proveïdors, o és que va desaparèixer perquè una altra empresa més eficient se quedarà els seus compradors. Col·locarà les seves mercaderies més barates i és una mica, moltes vegades quan estem denunciant el que passa amb Amazon o el que passa en determinades grans superfícies, una mica el que n'hi ha darrere és això, exactament. La forma de competir és una forma principalment econòmica. Com se dona la competència per la via econòmica? Sobretot minimitzant costos o reduint, maximitzant la relació qualitat-preu o reduint el preu en relació amb una qualitat. Per tant, dos productors o dos negocis que fan el mateix, dos forns que fabriquen pa, si un ven la barra a 2 euros i l'altre la ven a 1 euro i el pa està igual de bo, suposem que això passa, que pot passar, és evident que la que la ven a 1 euro té les de guanyar. A no ser que hi hagi alguna barrera que protegís, però si estan al mateix poble, al mateix carrer, està clar quina és la que va guanyar. Això diguem que és el que caracteritza la competència també entre capitalistes, les relacions entre capitalistes. Fins ací, sentar una mica les bases, no sé si m'heu seguit molt, jo vaig a fer un globet d'aigua, vos deixe reflexionar-ho. Algunes implicacions. Algunes implicacions d'això que he dit, d'aquestes característiques distintives del capitalisme, no són ni molt més les úniques, no és una introducció a què és el capitalisme, són característiques que em serviran després per aprofundir en la idea de capitalisme extractiu. Primer, una qüestió que vull deixar meridianament clar, el predomini de formes econòmiques d'explotació i de competència i aquesta dependència dels mercats no elimina la possibilitat d'altres mecanismes polítics, per exemple l'imperialisme, o quan l'Estat està protegint a unes determinades empreses, o quan es barregen formes de treball assalariat en coerció armada, fins i tot. Podem trobar molts mecanismes coercitius tant per a l'obtenció d'excedent com per a la competència entre capitals, però la base i allò distintiu és aquesta naturalesa econòmica, podríem dir, basant el cost, basant en la llibertat de contracte, en la llibertat de vendre i de comprar. Algunes implicacions. La primera té a veure amb allò que es coneix com a acumulació o que podríem dir creixement. En el capitalisme es fa necessari la permanent acumulació de l'excedent o d'una part molt important de l'excedent. Què vol dir això? Que l'excedent que s'obté es fa servir per a ampliar o millorar o aprofundir les condicions per a produir excedent el dia de demà. És a dir, que gran part del guany de les empreses s'ha de reinvertir. Per què? Perquè és que si jo tinc guanys fabricant, per tornar a l'exemple de tonto d'abans, però si jo fabricant barres i venent-les a 2 euros, barres de pa, tinc guanys, i n'hi ha un altre que també en té, però aquell està invertint en un forn més potent o en un local que li permet ser més eficient, a la llarga m'acabarà guanyant la partida. Per tant, hi ha una pressió, podríem dir, microeconòmica de la competència que porta a invertir per intentar ser cada vegada més eficient, per estar permanentment reduir els costos de cada producte individual. Això d'una banda. Per tant, gran part de l'excedent, la immensa majoria de l'excedent, no se'l queden
evidentment, avui tenim grans inversors, grans empresaris, grans rendistes, grans banquers que viuen que te cagues. Evidentment, hi ha una part de l'excedent que els remunera, que els dona el seu estatus i que, evidentment, se'n va parar al seu consum. Però, en termes sistèmics, en termes macro i en termes de funcionament de les empreses competitives, i fins i tot de les empreses en situació de monopoli, cal que una part molt important de l'excedent torni a ser reinvertida. Podrà ser reinvertida en millorar, per exemple, la maquinària, però és evident que s'han de tornar a comprar materials, s'han de tornar a pagar salaris, moltes vegades els proveïdors paguen a terminis, etc. I moltes vegades s'ha d'ampliar plantilla perquè diuen que les coses van bé. Per tant, una idea bàsica és que en el capitalisme l'excedent es torna a reinvertir, o una gran part de l'excedent es torna a reinvertir i es va acumulant, i és el que pren la forma, és el que entenem com a capital. El capital és una relació social entre els que tenen els mitjans per a produir i els que no les tenen, però per a aquesta relació social es mantinga, i aquests mitjans, per dir-ho així, s'han d'acumular. Les barreres d'entrada en la majoria de sectors han de ser cada vegada més altes. Perquè si no, tots podríem dir, si ser empresari, si l'empresari s'està quedant una part del meu excedent, per què no me faig empresari? Evidentment, això és una part, per exemple, dels autònoms, que moltes vegades són falsos assalariats, però en la majoria de sectors i en els sectors més rendibles hi ha unes barreres d'entrada que en gran part estan determinades pel fet que els empresaris han anat acumulant capital. Si jo vull muntar una empresa de cotxes, de fabricació de cotxes, entendreu que no ho puc fer amb el que porta ara la cartera, que és molt poc. És una inversió importantíssima que requereix de bancs, requereix de mobilització de grans capitals, requereix de molt de temps de planificació, de contractació d'enginyers, de compra de patents, etc. Per tant, en els sectors punters i en els sectors més dinàmics, aquesta reinversió de l'excedent funciona com una manera també, podríem dir, de reproduir la relació capitalista, del fet que uns tenen el que fa falta per a treballar i els altres han de treballar per a ells perquè no tenen la maquinària necessària per a treballar. Per tant, aquesta primera idea que serà important, que és que el capitalisme tendeix a créixer i tendeix a créixer de manera accelerada. La reinversió de l'excedent porta a un constant augment de la productivitat, que és com els capitals competeixen entre ells. Què vol dir augment de la productivitat? Vol dir que el producte per treballador augmenta. Per tant, que cada producte cada vegada costa menys treball. Això, si vos fixeu, és característic o molt visible en la indústria. El que abans, la típica imatge d'Adam Smith, que explica el que abans feien tota una sèrie d'artesans, unes agulles, amb una organització suficient a escala i després introduint maquinària, és evident que el temps de treball que costava fer una agulla es redueix dràsticament. I amb els teixits, amb pràcticament tots els productes de consum, passa això. S'abaratís molt perquè la inversió, la reinversió de l'excedent, el que busca és fer cada vegada més barats els productes per a competir. És la manera de competir i és la manera de créixer. Per tant, el creixement del capitalisme no només és aparentment il·limitat, no només hi ha unes forces internes que empenyen constantment a acumular l'excedent, en lloc de dir, hòstia, hem generat excedent, de puta mare, l'any que ve no treballem, no? Seria una possibilitat. De fet, hi ha hagut societats caracteritzades per això, societats dites primitives, però societats sense classes, que diuen, hòstia, tenim excedent, doncs este mes no currem. Fantasia, no? No, així l'excedent el gastem en currar més l'any que ve, currar més i més intensament l'any que ve. Però no és una decisió ni arbitrària ni plenament lliure per part dels que manen o per part dels empresaris, sinó que està condicionada per les regles de funcionament. Però, a part, com deia, no només se creix perquè l'excedent torna a entrar en la producció i perquè cada vegada produïm més, sinó que cada vegada ho fem amb més intensitat, amb més productivitat, baixant els costos. Cada vegada el producte per treballador moltes vegades no es veu perquè és fruit d'una cooperació de centenars de treballadors, però en termes, si fem la divisió, per dir-ho així, en termes de treballador, cada vegada el producte o el producte qualitat és molt més barat, diguem, el producte per treballador va creixent. Per tant, aquesta és la idea de productivitat creixent que ha caracteritzat el capitalisme. No sé si algú de vosaltres ha sentit parlar alguna vegada de Malthus, segurament sí, però diguem que Malthus plantejava que hi havia límits al creixement de la població perquè la producció no podia, a partir de cert moment la producció no podia acompassar-se al ritme de creixement de la població. Això, més enllà de ser completament encertat, podia descriure algunes societats precapitalistes, però en el capitalisme
el ràpid creixement de la productivitat fa que la producció vagi molt més ràpid que el creixement de la població. Per tant, el producte per treballador i el producte per habitant, això que avui es diu el PIB per càpita, una mica confús i inexacte, però el PIB per càpita, el normal és que creixi. Dos coses més. Una, la centralitat de la rendibilitat en el capitalisme. No es tracta només d'aquesta obtenció d'excedent, plusvàlua, no es tracta només que els treballadors treballen fins a cobrir una part del que necessiten per a viure, fins a cobrir el seu salari, i després treballen gratuïtament per a l'empresari i per a altres capitalistes. No es tracta només d'això, sinó que, com que és un sistema econòmic, no només ha de créixer l'excedent, sinó que ha de créixer més ràpid del que creix el capital. Vaya lío. Imaginem una persona que fa una inversió, al final el capital, una manera d'entendre-ho, és diner invertit per a guanyar més diners. Una persona que fa una inversió de 1.000 euros i obté 100 euros de benefici en un any. I una persona que fa una inversió al seu costat de 100 euros i obtén 100 euros de benefici en un any. Han obtingut el mateix benefici, 100 euros cadascú, però a un li ha costat una desena part, un ha invertit una desena part del que ha fet l'altre. Per tant, per a un hi ha moltíssima més rendibilitat. En un sistema econòmic, el capital el que buscarà és no només augmentar els beneficis en general, sinó augmentar o mantenir almenys la seva rendibilitat. Si jo estic posant 100 i l'any passat obtenia 10, l'any que ve vull obtenir 10 o més. La idea de rendibilitat és molt important perquè trobem que moltes de les crisis, fins i tot de les recessions més petites, duren 2 anys i no ha sigut el gran cataclisme, estan precedides per caigudes de rendibilitat, que és un poc contraintuitiu, però no és tant que la crisi enfonsa els beneficis de les empreses, que a vegades passa, sinó que, i ara em referiré a això, els beneficis empresarials de vegades van davallant en relació al creixement de la inversió i en cert moment hi ha empresaris o inversors que diuen jo no invertisc perquè no estic obtenint suficient rendibilitat. En el jo no invertisc comença a haver una caiguda de l'activitat empresarial, perquè invertir sovint vol dir comprar-li a altres empreses que fan maquinària, vol dir menys contractació de treballadors, vol dir caiguda de la demanda. I moltes vegades les crisis se generen per aquesta caiguda de rendibilitat. Per tant, la rendibilitat al final és la variable clau. La productivitat, com dic, és la que explica el dinamisme, més producte per treballador. Però al final el que li interessa a l'inversor en el capitalisme no és més producte per treballador, sinó més benefici per unitat de capital. Per tant, la rendibilitat serà la variable clau que explicarà el dinamisme en el capitalisme. Hi ha un sector que té més rendibilitat, els capitals tractaran de traslladar-se cap allà. La rendibilitat està molt alta, hi ha molta inversió, hi ha molta contractació de treballadors. Baixa la rendibilitat? Pot haver, de vegades, si no baixa molt, el límit, no entraré en això, però si no baixa molt, de vegades simplement hi ha un alentiment, però altres vegades entrem en una recessió. Cau la contractació, hi ha atur, hi ha tancaments d'empreses. I l'última implicació important que ens interessa és que el capitalisme tendeix a entrar periòdicament en crisis, algunes de les quals són destructives. Què és el que explica que el capitalisme, que és un sistema que permet que cada vegada hi hagi més producte per treballador, entra en crisi? Sí, hi ha moltes explicacions que competeixen, hi ha teories que competeixen, hi ha teories que rivalitzen, però una explicació, podríem dir, canònica, té a veure amb aquesta idea de rendibilitat. Té a veure amb que si l'excedent cada vegada es reinvertís i forma part del nou capital, abans hi havia 1.000 euros invertits, obtenim 100 euros i d'aquells 100, 90 els reinvertim, n'hi ha 1.090. Si el capital invertit constantment va creixent i l'excedent ha de créixer en proporció per a remunerar aquest capital, hi ha moltes raons per les que això pot no complir-se. De fet, la tendència és a que la rendibilitat, és a dir, l'excedent per unitat de capital, tendisca a reduir-se. L'excedent pot estar creixent, és a dir, el que ens paguen els treballadors, el conjunt dels treballadors, en relació amb el que produïm entre tots i totes, pot ser una fracció cada vegada més petita, per tant està creixent l'excedent, però pot no créixer lo suficient com per a generar la suficient rendibilitat a qui està invertint. Això de vegades condueix, com dic, a crisis que poden ser molt violentes o que poden tenir un caràcter, diguem,
més estructural, generar un estancament a llarg termini. Si no hi ha condicions de negoci favorables, doncs els empresaris no necessàriament tanquen, si poden sobreviure, simplement no invertixen. De fet, doncs a Europa i a Espanya, especialment des de la Covid, bàsicament el que han fet és això, no invertim. I això no vol dir que hagin tancat les empreses i hagin deixat tots de treballar, de fet, Espanya va bé, podem parlar després de per què va bé, però diguem, no hi ha el dinamisme i això llastrarà el dinamisme del futur. No s'està invertint en maquinària, en nova tecnologia, no s'està apostant per la productivitat del futur. Però no perquè siguin uns ganduls o perquè no els interessa, sinó perquè consideren que la rendibilitat no està prou alta, no compensa. Simplement plantejar que quan hi ha una crisi molt violenta del capitalisme, quan es tanquen els beneficis per unitat de capital, quan es tanca la rendibilitat, la taxa de guanys, com vulgueu, el capitalisme entra en una paràlisi, es deixa de contractar, les empreses deixen de comprar entre elles, els treballadors van a l'atur o veuen davallar el seu salari i no compren, s'entra, podríem dir, en una espiral negativa, que és difícil de resoldre. Maneres de resoldre-ho és, les principals, n'hi ha altres, però les principals és, una, fem baixar els salaris, és una manera d'augmentar l'excedent. Si ens paguen menys i produïm el mateix, doncs ara hi ha més tros del pastís per a remunerar el capital. Una és baixar els salaris i l'altra és devaluar els capitals. És a dir, per què aquest excedent ha de correspondre a un capital que diem que són 1.000 euros? Si el capital diguem que són 500, aquest excedent potser generar una rendibilitat correcta. El problema és que algú ha invertit 1.000 euros, no 500. Per tant, els empresaris, igual que els treballadors, com a mínim abans, es resistien a que els baixaran els seus salaris, doncs els empresaris i els inversors, no només empresaris, sinó inversors immobiliaris, se resisteixen a que se devalue la seva inversió, el seu capital. Però diguem que aquestes serien les dues formes clàssiques i hi ha una tercera forma que ha posat molt damunt la taula David Harvey i que també havia posat en el seu moment sobre la taula, no dient-ho així, però Rosa Luxemburg, que és la idea, de seguida et responc, que vaig i de seguida, que és la idea d'acumulació per despossessió. Acumulació per despossessió vol dir és un mecanisme que no està basat en l'acumulació per explotació, com a la que em referia fins ara. Aquest mecanisme d'obtenció de l'excedent organitzant la producció. S'organitza la producció per a produir excedent i s'apropia. Sinó que l'acumulació per despossessió normalment correspon a que un sector s'apropia de la riquesa que està en mans d'uns altres. Normalment, l'acumulació per despossessió es relaciona amb la idea de Marx i d'altres autors de l'acumulació originària, que és, hi havia uns béns comuns que possibilitaven l'autoconsum, el capitalisme va ser possible quan aquells béns comuns es van privatitzar i per tant l'autoconsum ja no va ser possible. Les famílies ja no podien menjar o sobreviure amb el que produïen, sinó que necessitaven passar pel mercat. Aquesta seria la idea d'acumulació de despossessió originària, que s'ha donat al Regne Unit, però que també s'ha donat a Espanya, per exemple, amb tots els processos de desamortització, però que autors com David Harvey o com Rosa Luxemburg el que plantegen és, davant de crisis molt greus, una reacció dels capitalistes o dels estats capitalistes és generar processos podríem dir, de mercantilització o acumulació per despossessió. Com després els explicaré, ho deixo així de moment, tanco aquest tema i n'hi havia una pregunta, no? Evaluar el capital, bàsicament, ho intento explicar molt ràpid, el capital són diners invertits per a obtenir diners. Aquesta idea de D', típica del marxisme, o DMD', bàsicament vol dir que algú ha agafat diners i els ha invertit per a obtenir més diners. Per tant, quan tu tens 100 euros que te vas a gastar en una farra o en un sopar i te diuen, en capitalet, no, això no és capital, això són diners. Si aquells diners els invertisses en algun negoci, en el que vulguis, encara que siga avui, n'hi ha 1.000 possibilitats, en comprar un tros d'un pis o en una fracció de criptomoneda per a obtenir diners, això és un capital. Què passa? Que tu tens els teus 100 euros invertits i tu necessites una rendibilitat acorde amb aquells 100 euros. Si tu esperaves obtenir un 10%, doncs hauràs de recuperar 110. Si això no és possible, una manera, quan s'està produint excedent, quan aquells 10 euros s'estan generant, per dir-ho així, o quan en lloc de 10 se n'estan generant 5, és que el que abans valia 100, que tu ja t'has gastat, passi a valdre menys. Per a tu serà una putada, però és que segurament algú vindrà i t'ho comprarà. Per exemple, això s'ha vist molt amb la crisi immobiliària. Les cases valien una cosa i això era capital immobiliari.
Per exemple, els bancs tenien en les seues mans un parc immobiliari significatiu, deixant de banda les execucions hipotecàries, un parc immobiliari important, i això tenia un preu, i per tant era un capital immobiliari. En cert moment hi ha una crisi i aquelles cases ja no valen això. S'ha de devaluar, han de perdre el seu valor. Qui paga aquella devaluació? Doncs depèn, en aquest cas nosaltres, a través de l'Estat nosaltres. Però bàsicament el que ha permès és que alguns altres actors puguen entrar a comprar aquell capital molt més barat. I aleshores sí que compensa, sí que té una rendibilitat, sí que es pot col·locar, etc. Seria una sortida, però evident la reacció lògica és resistir-se a això per part dels capitalistes, siga en el sector que siga. En les indústries ha passat també moltes vegades, quan hi ha hagut crisis de sobreproducció o en la gran crisi del 1929, moltes vegades el que ha passat és que sectors sencers s'han devaluat i ha entrat qui tenia diners a comprar. La posició dels voltors moltes vegades és aquesta. Com que m'estic enrotllant una miqueta, si n'hi ha alguna pregunta més la responc ara i si no, al lío. Digues. Reduir les hores de treball. Les hores de treball, clar, des del punt de vista del capital, hem d'entendre que la crisi és una crisi per al capital. El que genera una crisi és que el capital, que els inversors i empresaris tenen problemes. Diguem que la resta de la població els pot tindre sempre, però quan al capitalisme li va bé, diguem que l'economia va bé i de fet a molta gent li pot anar bé, fins i tot si és treballador. Per tant, la crisi és una crisi des de la perspectiva del capital, de vegades d'uns capitals concrets, però és una crisi des de la perspectiva del capital. Per tant, al capital el que li pot interessar com a sortida de la crisi és reduir les hores de treball pagades. És a dir, jo tenia 1.000 treballadors, ara no puc assumir aquest cost laboral perquè a més he de reduir la producció, perquè no n'hi ha prou demanda o estan caient els preus, acomiada gent o reduir el temps treballat. Però, de fet, està dins de la lògica del capitalisme. El capitalisme el que voldria és que... El capitalisme no voldria res perquè no és ningú, però està dins de la lògica del capital que el que més li convé a un capital és que treballem 24 hores al dia i no ens cansem i no ens haguem ni d'alimentar. I que cobrem, si podem, 3 hores al dia. Si amb 3 hores al dia ja n'hi ha prou, suficient per al capital. Per tant, al capitalisme el que li interessa és reduir el temps pagat i maximitzar el temps treballat en relació al temps pagat. O sigui, la diferència entre el temps que estem produint i el temps que estem produint per a cobrar el nostre salari. Això se veu molt clar si algú té un bar, hi ha 2 persones treballant en un bar, una és propietària i l'altra no. Si el bar va bé, el que no és propietari cobra un salari i el que és propietari cobra un salari més uns beneficis empresarials. Això ho han produït entre els dos, o sigui, la font d'aquell mes, d'aquell extra, l'han produït entre els dos. Una altra cosa és si considerem moralment just que s'ho quede un o l'altre, però si els dos han treballat per igual, això ho han produït entre els dos. Per tant, a aquell amo del bar el que li interessa en aquest exemple molt concret és dir, com menys hores te paga tu i més en fases, o sigui, com més produïsques i menys salari, més benefici per a mi. Per tant, pot haver un ajust en plantilla, un ajust en temps de treball, però és perquè determinades empreses necessiten reduir costos laborals i no volen tancar, o sigui, poden sobreviure però a canvi de fer fora la gent. Ja hem presentat el capitalisme o les coses que m'interessava a mi presentar del capitalisme i que crec que són útils per entendre la idea de capitalisme extractiu. Ara ens toca parlar de què és això de capitalisme extractiu. I abans he dit que hi ha com 2 grans accepcions, podríem dir, 2 maneres d'entendre-ho. La més estricta, la més estreta, té a veure amb aquesta idea que he plantejat abans de dir el capitalisme tendeix a créixer de manera il·limitada. Si els que dominen els mitjans de producció, els que prenen les decisions econòmiques, els interessa maximitzar el seu benefici per 2 raons. Una, perquè tu invertisses per obtenir un benefici. L'altra, perquè si no pots reinvertir al dia de demà hauràs de tancar el negoci, hi ha una permanent pugna per acumular excedent i per modernitzar o per augmentar la productivitat, per modernitzar els mitjans de producció o els mètodes de producció, per fer que cada vegada per treballador de mitjana n'hi hagi més producte, per dir-ho així. Per tant, si hi ha aquesta tendència a un creixement constant, s'entén que hi haurà una pressió constant sobre recursos naturals, en una salvetat. El capitalisme valora el temps de treball. Valora
més o menys, se paguen salaris baixos, alts. Els salaris sempre són baixos perquè sempre generen, o quasi sempre, no? Excepte en determinats sectors, generen un excedent, per tant sempre són injustos per al treballador des d'aquesta perspectiva que estic plantejant, però diguem que hi ha una valoració de la força de treball, s'entén que la força de treball s'ha de reproduir i per tant te paguen un salari. Fins i tot, això no només és típic del capitalisme, sinó fins i tot en un sistema esclavista, l'amo de la plantació, o en un sistema feudal, s'entén que tu no pots matar la gallina dels ous d'or. S'entén que tu has de donar-li de menjar als teus esclaus. Perdoneu que vos he personificat en l'esclavista i no en l'esclau, però s'entén que se li ha d'alimentar. Una altra cosa és quines condicions de vida se li donen, normalment pèssimes, però en el capitalisme diguem que hi ha una remuneració, si no ningú treballaria, hi ha un salari, però a part s'entén que aquella remuneració ha de cobrir més o menys les necessitats bàsiques per a que al dia següent tornem a treballar, perquè és que si no mengem, si no tenim on dormir, etc., doncs és molt difícil que al dia següent estiguem despejats en energia per a ser productius per al nostre jefe. Per tant, hi ha una valoració del treball, però no hi ha una valoració pròpiament de recursos naturals. Els recursos naturals són gratis en el capitalisme, perquè no hi ha un cost de reposició. El capitalisme no considera un cost de reposició. Què hi ha? 1.000 tones de carbó? Doncs 1.000 tones de carbó que he de traure, jo no l'he de reposar, no sé reposar carbó, a mi m'interessa gastar-lo. Per tant, jo tinc el carbó a la meva... Resulta que en les meves terres he descobert carbó i el carbó es demana, o sigui, hi ha una demanda per al carbó, jo no he de considerar el cost de reposició. Així com en els treballadors l'he de considerar, en el cas de recursos naturals no l'he de considerar. És possible que en l'agricultura hi hagi més consideració a llarg termini, en el sentit que des de la revolució agrícola, que està als orígens del capitalisme, hi ha hagut un intent per millorar a llarg termini les terres i per augmentar la fertilitat. Avui cada vegada recorrem més a fertilitzants químics, etc. Però moltes vegades el plantejament és esgotar al màxim aquella terra, o diguem els fertilitzants naturals i les condicions orgàniques d'aquella terra, exprimir-la al màxim. Per tant, al treballador es tracta d'exprimir-lo al màxim, però hi ha una valoració del cost de reproducció, per certa manera. El salari fixa un cost de reproducció del treballador, un cost de supervivència, un preu de supervivència. S'està reproduint el treballador i les seves famílies. Amb els recursos naturals això no passa. Per tant, segur que algú està dient però el carbó es paga o si no es paga uns drets al propietari, ara entraré en això, però vull que quede clar que el cost, o sigui, que el preu dels productes naturals per a qui els extrau és gratis, és el cost d'extraure'ls. Això sí, si hi ha un treball, si el carbó està en molta profunditat, doncs hi ha uns miners que s'estan fotent allà dins jugant-se la vida, hi ha una maquinària, una instal·lació, hi ha un treball d'excavació, això costa. Però el carbó és gratis quan l'obtens. L'exemple del carbó, generalitzeu-lo a lo que vulgueu, com dic, fins i tot a l'agricultura intensiva. Per tant, si tenim un sistema que tendeix a créixer sense cap tipus de límits i que a més no té cap valoració respecte als costos de reposició de recursos naturals, ens trobem en una situació que és evident que molt pront va conduir a un atzucac, i això és gran part de la crisi ecològica. I per suposat hauríem d'introduir la qüestió de residus. Al final tot el tema del calentament té més a veure amb els residus. Però la idea d'extractivisme i la idea de capital extractiu en aquesta primera accepció se relaciona sobretot en aquest aprofundiment de la necessitat de xuclar la riquesa comuna de la terra, de la nostra civilització. Que altres sistemes ho feien, sí, però a una intensitat molt menor, perquè no hi havia aquest creixement de la productivitat, aquesta acumulació permanent de l'excedent i aquesta acumulació que no és voluntària, que no la decidís un o altre empresari o un o altre inversor, sinó que està dins de la lògica de funcionament del capitalisme. Tu eres un capitalista i no vols invertir, no vols acumular, ho eres avui, demà ja no ho seràs, t'expulsem del joc, t'expulsarà la competència. Per tant, això està dins de la naturalesa del capitalisme i l'extractivisme està dins. Una altra cosa és que s'hagi accelerat els últims anys, però des de l'origen del capitalisme i com a mínim del capitalisme industrial, l'extracció de carbó, després de petroli, l'extractivisme agrícola combinat de vegades amb esclavisme en el tema del cotó, l'extractivisme agrícola en els aliments quan se construeix una agricultura verdaderament mundialitzada, l'extractivisme del ferro. És salvatge i ha esgotat moltíssimes terres i ha generat moltíssims problemes ecològics. A mi em sembla que és importantíssim perquè avui estem arribant a límits biofísics, o segurament ja n'hem superat molts, segurament no, n'hem superat molts en molts sentits,
Però, com dic, aquests límits biofísics per al capitalisme són externs, no els considera, no hi ha cost de reposició, tot és gratis. Fins que, com a mínim, ve l'Estat a dir-me, mira, no, que això, que hem de canviar de tecnologia, jo et subvencionaré. Fins que no ve algun poder extern a canviar la lògica, jo vaig a xuclar fins que no queda una gota de petroli, almenys una gota de petroli barat que extraure. Per tant, si bé és una tendència que s'ha accelerat molt els últims anys i que ens preocupa ara perquè ens porta a una crisi ecològica que pot acabar en la humanitat o que ens posa les coses molt difícils per a seguir vivint i no diguem a futures generacions, crec que la crisi ecològica ens serveix molt per entendre la conjuntura, però que la idea d'extractivisme o la idea d'aquest capitalisme extractiu i d'aquesta relació entre el capital i la natura no és necessàriament nova. O sigui, crec que està inscrita en els dos últims 2 segles o 2 segles i mig. En canvi, per a llegir més la conjuntura actual i situar més aquesta crisi ecològica, que com dic, té molt a veure amb els límits biofísics del planeta, si tinguem un planeta 3 vegades més gran, la crisi ecològica arribaria, però potser arribaria, no sé, d'ací 20 anys. Per entendre el solapament que tenim ara de crisis de diferents tipus, crec que cal introduir una accepció més àmplia de capital extractiu, que no és una accepció meua, no és que jo vulgui donar-li excessiva elasticitat o amplitud al concepte, sinó que és la idea d'explotació o obtenció de beneficis per una via diferent a la que ens hem referit abans, per una via diferent al creixement intensiu, a l'augment de la productivitat, a l'augment de l'excedent generat per treballador. 2 vies fonamentals tenen un caràcter que s'ha considerat normalment extractiu. La primera és la renda. La forma més típica és la renda de la terra, a la que ara em referiré molt breument, però també hi ha qui considera que l'interès que es cobra per tindre els diners al banc, el capital a crèdit, és una forma de renda. La segona té a veure amb els mecanismes polítics d'acumulació i amb la idea d'acumulació per despossessió. Respecte a la renda, vaig a fer així un poc de publicitat. Com ha dit el Xavi abans, jo soc militant del Moviment per l'Habitatge, estic al Sindicat de Llogaters de Catalunya i fa anys que hem treballat en un grup teòric per entendre bé la relació de la renda, que entenem que és la que està al centre de la relació entre llogaters i rendistes, i fruit d'això, entre altres materials de formació interna i algunes publicacions que estan pendents, hem fet un podcast en col·laboració amb l'Espiell a Ràdio Barberà, però que està a l'Spotify o a les plataformes que feu servir. L'Espiell és el nom del programa, però el podcast és Per què paguem un lloguer i té diversos capítols on expliquem bé com entenem nosaltres la relació social de la renda, per què creiem que és una relació social, com entenem que funciona i com es relaciona amb el capitalisme. Per tant, vos remet a que el sentiu si voleu. Crec que està bastant bé i que és bastant complet. Per tant, he dit, tenim un extractivisme, diguem, aquesta relació entre capitalisme i natura, que és una relació abocada al col·lapse, vulguem o no, si no canvien molt les coses, de moment anem directes al precipici, o ens estan portant cap al precipici, però després tenim aquestes 2 altres excepcions, una diríem la que categoritzar com a renda, en sentit ampli, i una altra que serien els mecanismes polítics d'acumulació, i especialment l'acumulació per despossessió. Per fer 2 pinzellades i aterrar-lo en la lectura de conjuntura, que crec que me n'estic anant un poc ja massa del temps. Per fer 2 pinzellades. Què és la renda? La renda, bàsicament, és, jo crec que ho va resumir molt bé un llibre que estava més pensat per a la renda financera, per al domini del capital financer, de Kostas Lavapitsas, sempre me costa molt pronunciar el seu cognom, aquest economista marxista grec, que tenia un llibre que es deia Beneficis sense producció. Un poc aquesta és la idea de la renda. En el cas jo ho pensava més per al capital financer, però en el cas de la renda de la terra, nosaltres al grup teòric del Sindicat de Llogaters, el que plantegem és que la renda de la terra, que és la base del lloguer i també la base de la riquesa immobiliària, del patrimoni immobiliari, dels preus dels habitatges, etc. La renda de la terra bàsicament és una relació social al voltant de l'accés a un bé necessari però que no és produïble o reproduïble, que és la terra, és el sòl, és el terreny. No podem produir més sòl, més terra, i no tot és igual d'útil, no tot està igualment ben ubicada, per exemple, a prop de centres de treball, a prop de bones comunicacions o en zones fèrtils, depèn de si és renda agrícola, etc. Per tant, qui té la propietat d'això té la capacitat de cobrar un preu. Aquell preu no és el cost de reposició al que em referia abans. Si jo tinc una parcel·la i se troba petroli, jo cobraré una renda, no un cost de reposició del petroli, jo el petroli no l'estic reposant.
Per a que intentar-ho concretar una mica més, perquè sé que pot ser una mica abstracte, ho plantejo en termes de pisos. Nosaltres diem el lloguer, bàsicament, el lloguer de l'habitatge seria una forma d'ús del sòl, ús del sòl residencial, podríem dir. La renda de la terra, com es tradueix allà, necessitem viure a algun lloc i algú és propietari de tot el sòl. Fins i tot quan hi ha propietat pública, però la propietat està repartida, és d'algú. Quan es construeix a un lloc hi ha uns costos que hem d'entendre com a costos independentment de qui els assumisca, perquè són costos socials. S'ha construït un edifici, això és curro, molta feina. De vegades hi ha manteniment, això és feina. De vegades invisibilitzada i fins i tot no pagada, però hi ha manteniment, és feina. Hi ha diferents tipus de gestió, com vulgueu. El que és acabar un edifici i mantenir-lo, allà n'hi ha uns costos socials. Aquells costos socials arriben fins a un punt i determinarien el preu, si voleu amb un benefici industrial, determinarien el preu del producte si aquell producte no estigués ancorat a la terra. Si fos una bicicleta, amb els costos de produir-la, més un benefici industrial que estaria per la competència, estaria per la mitjana, si és molt alt entraran molts a competir, si hi ha uns costos de producció i un benefici ja tindríem el preu de la bicicleta, més o menys, preu de mercat. En canvi, en el lloguer, però no només en el lloguer residencial, en el lloguer que paguen els locals, en el lloguer agrícola, hi ha un senyor o senyora o una empresa que diu, no, però és que això és meu, això no ha costat res, però és meu, a mi m'heu de pagar. O penseu, per exemple, en una food truck, un cost de capital que és una furgoneta, un cost en treball, un esforç en treball en fer el que vulgueu que s'estiguen fent, hamburgueses veganes, m'és igual, però si paga un lloguer pel fet d'estar ubicada en un lloc, allà no n'hi ha un cost, allà n'hi ha algú que està cobrant un peatge. La renda és això, la renda és un peatge per una cosa que necessitem però que no hem produït o no estem reproduint. Estic simplificant molt, si voleu fer preguntes sobre això, si voleu sentir el podcast crec que s'explica molt millor, jo així no puc entrar molt més. Però diguem que la renda es dona en altres mercaderies no reproduïbles, com és el diner prestable, per exemple, que no el poder produir de no res amb simple treball. Per exemple, quan Keynes parlava de l'eutanàsia del rendista, ell s'estava referint al que posa els diners al banc i simplement guanya diners per tindre'ls al banc i que el banc els preste. Segur que heu sentit dos idees de cultura pop espanyola, molt espanyola, molt relacionades amb la idea de renda, seria llogar és tirar els diners, renda immobiliària, i és cert que és tirar-los, no vull defensar jo la compra, però és veritat que és tirar-los a un pou sense fons, llogar és tirar els diners, i l'altra és que els diners al banc no rendissin, perquè els diners han de rendir, o sigui, el que ha de rendir és el treball, els diners és perquè han de rendir. No és una crítica moral, jo també vull que el banc que està usant els meus diners me pagui una remuneració, però els diners al banc no rendixen prou, en aquests tipus estan baixos, és la idea de jo deixo els diners i els diners han de créixer per si sols. Això seria el rendisme aplicat al crèdit i a les finances. Això és una forma d'extractivisme, per què? Perquè no està participant de la producció, simplement passa i cobra el peatge. El tio que és propietari del solar on estan les food trucks dius, ja heu fet la faena, ja heu amortitzat la furgoneta que algú ha fabricat, diguem, capital, ja heu tret un benefici empresarial, capital i treball ja estan remunerats, però què hi ha de lo mío, que jo he deixat el solar? El solar a tu no t'ha costat res, no, però és meu. Per tant, s'està remunerant una propietat, s'està pagant un peatge, però aquell peatge no ha intervingut en la producció, normalment no s'ha desgastat, si hi ha uns costos de desgast no serien renda pròpiament, però crec que s'entén bastant el concepte. S'entén? Digues. Sí. No sé quina paraula has dit, es podria considerar què? Exacte, molt bona pregunta. Planteja si, a diferència de l'extractivisme dels recursos, podem considerar que hi ha com un límit en l'extracció que pot plantejar la renda. I efectivament, el límit el posa el capital productiu i el límit el posa l'excedent. És a dir, hi ha un excedent que s'ha de repartir. Hi ha un excedent que s'ha de repartir. Si tot l'excedent se'n va al sector immobiliari, el capital productiu no contractarà. Si no obté un excedent, per tant, hi hauria altres límits. Per exemple, en tot el que és el lloguer d'habitatge, al final, tradicionalment, un límit era el salari familiar. Avui en dia això ha saltat pels aires en tot el lloguer turístic, perquè
Poden vindre gent de llocs on hi ha salaris més alts, pot vindre gent disposada a gastar una mica més perquè està de vacances. Això ha pulveritzat un límit tradicional al lloguer residencial, que era el salari, la capacitat dels treballadors, que normalment són els llogaters. Però sí, té límits interns que estan relacionats amb aquesta idea de l'excedent i la distribució del pastís. Molt bona pregunta. I entra l'últim, m'estic allargant moltíssim, perdoneu, entra l'última pota d'aquesta definició àmplia de capitalisme extractiu, que seria la que relaciona amb l'acumulació per despossessió. Com he dit ara, la renda i el rendisme formen part de l'economia capitalista, són mecanismes econòmics d'extracció, tot i que tenen un precedent, podríem dir, polític. El lloguer que paguem avui és evident que té les seves arrels històriques en el senyor passant a cobrar la seva part de l'excedent, o l'església passant a cobrar el delme. És exactament el mateix, l'únic que avui és voluntari, és un contracte entre aparentment iguals, no té un senyor a obligar, sinó que tu decidissis si pagues el lloguer o no. Per tant, és econòmic. En canvi, els mecanismes polítics estan més relacionats, podríem dir, amb la intervenció de l'Estat i amb l'ús de la força. Mecanismes polítics tenen molt a veure amb l'acumulació per despossessió, a la que m'he referit abans. Formes d'acumulació per despossessió n'hi ha moltes. Bàsicament, del que es tracta és de desposseir d'una part de la riquesa o de les fonts de riquesa a una part de la població per a passar-la a mans d'unes altres, que així és més rica davant una població més pobra, més necessitada. Abans em referia a l'acumulació originària, hi havia uns béns comuns que servien per a complementar la producció en la petita parcel·la pròpia i per tant garantir l'autoconsum. En el moment en què això es privatitza i és d'algú, l'autoconsum ja no és possible i aquella gent ha d'anar a currar, anar a treballar per a algú altre, per a garantir el seu autoconsum. Direm que aquesta idea, aquesta imatge, que és com molt gràfica en el cas dels camperols i de l'economia agrària, es veu de manera bastant repetida en moments de crisi, podríem dir, estructural. Hi ha privatitzacions, per exemple, de mecanismes de salari social, hi ha privatitzacions de pensions o hi ha retallades de pensions, però sobretot, moltes vegades el que hi ha és privatitzacions d'empreses que teòricament eren patrimoni públic, que teòricament tenien de vegades una funció social sota preu o fins i tot sense preu, que s'havien pagat sovint amb ingressos provinents d'impostos que paguen majoritàriament els treballadors i que de sobte passen a mans privades sempre, això és una regla, sempre, el 100% de les vegades passen a preu de saldo. Sempre se regala, aquests mecanismes de privatització de lo públic tenen sentit quan se privatitza en condicions avantatjoses per a qui compren. Si pagaren per damunt de mercat, ningú compraria i no n'hi hauria lobbies pressionant. No seria una solució per al capitalisme. Però és una solució perquè posa riquesa en mans privades, riquesa que abans era col·lectiva o que estava en mans d'altres actors, o fons de riquesa, no riquesa necessàriament, però fons d'ingressos en el futur. Però en general podríem entendre-ho de manera més clara i connectant amb la pregunta que ha fet el company sobre com es tradueix això o com es relaciona això amb l'imperialisme i amb el sistema mundial, o amb l'economia mundial, podríem vincular-ho de manera més clara amb un poc les idees que, com dic, David Harvey ha rellegit a partir de Rosa Luxemburg. Rosa Luxemburg, una altra lectura del que diu Rosa Luxemburg, o del que va dir, és davant d'una crisi s'ha d'ampliar els mercats, s'ha d'ampliar el que és mercat, s'ha d'ampliar el que forma part del capitalisme. La dona, hi havia unes economies domèstiques que en gran part es basaven en gran part del treball, el gruix del treball de les dones es feia dintre de la llar i era no remunerat. Existia això? Això es trenca. Necessitem més treballadors amb més ingressos, més capacitat de compra, etc. Hi havia àmbits on el negoci no estava permès o on el negoci privat simplement no existia. Això es trenca. Hi havia sectors de la població que no estaven vinculats al capitalisme o que estaven vinculats en aquesta idea de mercat com a oportunitat que he plantejat al començament. Per exemple, en poblacions indígenes llatinoamericanes, introduïm el microcrèdit o privatitzem recursos claus per al sosteniment d'aquest autoconsum. Hi havia milions de persones en un sistema no capitalista convertint-los en assalariats a partir de la privatització de recursos públics del socialisme real. Per tant, això són maneres com, sense que sigui el capitalisme una persona que està pensant cap a on ha d'anar, són un sistema conflictiu, contradictori, gens harmònic, en moltes disfuncionalitats, però són solucions que històricament se donen i rellancen el creixement quan hi ha crisis profundes i perllongades.
L'última crisi, com s'ha saldat d'ací? Com deia abans, retallades massives per a pagar un rescat bancari que ha servit per a comprar milers i milers de pisos als bancs per un preu major del que valien i vendre'ls per un preu menor del que valien als fons voltors i a altres empreses del sector immobiliari. Mecanisme d'acumulació per despossessió quasi de manual. Hem pagat entre tots. I no només amb impostos, sinó en retallades en un moment en què la despesa social era molt necessària, retallades que moltes vegades s'han traduït en més acomiadaments, en més atur, etc. Hem pagat entre tots, salvar-li el cul als bancs i obrir un nou mecanisme de negoci. Amb recursos públics s'ha obert una nova via de negoci molt favorable a determinats interessos que han transformat el mercat de l'habitatge. Per tant, és una cosa que anem a trobar de manera bastant recurrent. Formes de privatització, formes d'excloure o formes de transformar, de tornar a generar mercat. I crec que és important entendre el que ha passat els últims anys en una idea podríem dir, de mercantilització vertical i horitzontal, és a dir, horitzontal pel planeta, entrada en l'òrbita del capitalisme i del capitalisme més salvatge de molts països o regions que potser no ho estaven o ho estaven de manera molt marginal, vertical, mercantilització de moltíssimes més facetes de la vida, entrada augment del treball assalariat, o podríem dir externalització de treball domèstic cap a fora, cap al mercat, per a que moltes dones entren a treballar, etc. Per tant, mercantilització, creixement dels mercats a partir de l'acumulació per despossessió. Com se m'han fet tardíssim, vaig intentar aterrar això un poc en la conjuntura, m'he allargat més del previst. Com que ja he respost a algunes preguntes, em trobaré algun temps de preguntes, però intentaré fer-ho en 10 minuts. Què ha sigut el neoliberalisme? El neoliberalisme justament s'ha caracteritzat per un creixement del capitalisme extractiu bestial en les tres vessants que he comentat. En la vessant, podríem dir, de relació amb l'ecològica, en la vessant tradicional, sempre present, permanent, i aquesta tensió entre creixement il·limitat i límits biofísics. En el creixement del rendisme i especialment dels sectors immobiliari i financer, un creixement predatori que ha penetrat moltíssim l'organisme social, podríem dir, quantitat de gent que viu endeutada, potser ara perquè hi ha hagut 15 anys de desendeutament, però milions i milions de famílies treballadores que s'han hipotecat o que viuen amb crèdit al consum, etc., que algunes plans de pensions que s'han anat a invertir en borsa, vull dir que va pels dos sentits, demanar crèdit però també de participar de les finances. Bancarització massiva, quasi tot el món cobra el seu sou en un compte corrent en un banc. Això és una novetat històrica molt més recent que les que he comentat abans, o sigui, té 40, 50 anys, 30, depèn de les coses. Vull dir que hi ha coses que són relativament noves i han acompanyat o han caracteritzat el neoliberalisme. Per tant, auge del rendisme immobiliari i financer, auge de l'extractivisme ecològic i auge també o multiplicació dels mecanismes d'acumulació per despossessió. Per què ha passat això? D'una banda ha passat això fruit, podríem dir, d'un conflicte social, d'una guerra que les majories socials del planeta l'han perdut i que especialment les societats occidentals abans industrialitzades o que abans es deia avançades, a les societats del centre del capitalisme mundial, ha sigut una derrota molt contundent de lo que podríem dir la classe obrera fordista tradicional o fins i tot de la classe obrera en general. Una derrota dels sindicats, una derrota de les opcions d'esquerra fins i tot més moderada, una derrota de les principals receptes de l'esquerra tradicional, o com a mínim dels primers 70 anys del segle XX, i una derrota també de les utopies transformadores. Per tant, és fruit d'una correlació de forces que ha canviat, que s'ha agreujat moltíssim. Crec que no és cap novetat dir que el neoliberalisme bàsicament és que ens estan marcant gols cada dia, i cada vegada més, perquè les majories socials estan afeblides i perquè costa molt reaccionar i adaptar-se a això. Però m'agradaria introduir també la idea o lligar-ho amb els límits interns als que m'he referit abans. Des del meu punt de vista, la pressió cap a un capitalisme molt més extractiu, cap a una major presència de les dinàmiques extractivistes en el capitalisme, té molt a veure amb les dificultats del capitalisme global per a créixer a ritmes que ho feia abans, per a generar les rendibilitats que ho feia abans fins als anys 70. Abans, amb els companys d'organització, els havia dit projectaré algun gràfic, després m'ha aparegut un abús, a primera hora del dissabte estarà així posant vos gràfics acompanyant tota aquesta xapa. Però segur que molts heu vist un gràfic molt famós, que normalment es coneix com la gran divergència, on es veu l'evolució de la productivitat, és a dir, el que produïm
per treballador o per hora treballada, entre tots, és una mitjana, i l'evolució dels salaris. I bueno, és un gràfic que es veu per als Estats Units, es veu per a Europa, es veu per a l'economia espanyola, es veu per a pràcticament tot el món, que al voltant dels anys 70 o 80 hi ha una divergència. Venien d'unes dècades, unes quantes dècades, en què el creixement del que produïem i el creixement del que rebíem anaven a la part, sempre produïem excedent, si hi havia benefici capitalista, sempre produïem excedent, però hi havia un creixement més o menys harmònic entre el que se'ns pagava, a la immensa majoria que treballa com a assalariada, i el que produïem. Hi ha un divorci a partir dels anys 70-80 d'aquest canvi en la correlació de forces, d'aquests processos de privatització, d'aquests processos d'afebliment del treball i de les esquerres, per dir-ho així. Que evidentment ha fet que el producte per treballador, el producte per hora treballada, el que produïm, creixca més ràpid o cada vegada més ràpid en relació als salaris. Per tant, que la part de l'excedent vagi creixent molt més ràpid que els salaris. Això, diguem, és el resultat del que plantejava. Però crec que és interessant quan es mira aquest gràfic, que és un gràfic que s'ha usat molt com polèmicament i que retrata molt bé el que ha passat en els últims 40-50 anys, crec que no s'atén tant al fet que, efectivament, la productivitat creix més ràpid que els salaris, però ho fa molt més lent que ho venia fent. O sigui, els salaris, en comparació amb com creixien fins als anys 70, entre la Segona Guerra Mundial i els anys 70, s'han desaccelerat o fins i tot s'han contret en molts àmbits, però és que la productivitat s'ha desaccelerat molt. El creixement intensiu que caracteritza el capitalisme s'està ralentint des de fa 40-50 anys i troba moltes dificultats. I aquest creixement intensiu, aquest creixement de la productivitat, que abans és relacionat molt amb la reinversió de l'excedent, justament s'explica per això, perquè les taxes d'inversió cada vegada són més baixes, i sobretot la inversió productiva. Inversió per al capitalista és qualsevol cosa, és diners que espera obtenir més diners, és diners que esperen obtenir un guany, això és una inversió. Però en termes socials, la inversió és usar excedent per a millorar les condicions de producció en el futur, ampliar el pastís de demà. I això no cal capitalisme, això és una economia agrària. No sé, si tu estàs plantant uns arbres en lloc de plantar cereal, això vol dir que durant molt de temps no tindràs collita perquè l'arbre normalment no dona fruits el primer any, estàs invertint per augmentar el producte en el futur o per a diversificar-lo. Per tant, des d'aquest punt de vista de la inversió, d'ús de l'excedent per a millorar, ampliar el pastís en el futur, però en el cas del capitalisme per a millorar l'eficiència i augmentar la productivitat, s'ha ralentitzat, s'ha alentit o fins i tot ha parat, s'ha estancat en els últims anys. Haureu sentit parlar de l'informe Draghi. Bàsicament el que ve a dir l'informe Draghi és així se mos estan menjant el pastís i en Europa els empresaris no estan invertint, els inversors no inverteixen des de fa 15 anys. I és que en els 15 anys abans de la crisi, això és després de la crisi, però és que en els 15 anys abans de la crisi estaven invertint molt menys. Per a ells invertien perquè obtenien diners. Com ho feien? Bàsicament captant més part de l'excedent a través de les finances i a través de l'immobiliari, el que plantejava la companya. Hi ha un límit, sí. Això vol dir que s'està invertint molt menys, que molta menys part de l'excedent va al capital productiu. I això no és una valoració moral, hauríem de produir més i s'ho estan quedant uns que no participen de la producció. Són categories diferents. Però el fet és que l'auge de la inversió a la busca de rendes, a la busca de peatges, de què hi ha de lo mío, sense participar en la producció, té molt a veure en les dificultats, en aquest tipus de crisis estructurals als que m'he referit abans, en les dificultats per a obtenir una rendibilitat suficient i sostinguda per part dels capitals avui en dia. Això explica gran part de les ofensives o com, en lloc de construir un consens a partir de dir ampliem cada vegada més el pastís i així vosaltres podeu augmentar els salaris i nosaltres els beneficis, com s'ha passat a una situació que és molt més de rapinya. Per a seguir creixent, per a seguir obtenint rendibilitats, no n'hi ha prou amb els mecanismes d'augment de la productivitat, d'inversió tradicionals del capitalisme en les dècades clàssiques, sinó que necessitem devaluar salaris, sinó que necessitem privatitzar, sinó que necessitem obrir nous nínxols de negoci basats en béns essencials, etc. Crec que això és el que ha caracteritzat, en gran part, a banda de l'ofensiva ideològica i de les polítiques econòmiques concretes, el que hi ha de fons i el que relaciona el capitalisme extractiu amb la conjuntura històrica que hem viscut en els últims 30-40 anys és en gran part això. Una pressió molt forta cap al desplaçament dels capitals al rendisme, immobiliari i finances, cap a l'ús de mecanismes polítics de despossessió i cap a un extractivisme que està molt relacionat amb la renda. Quan hi ha països,
per exemple, en Amèrica Llatina, que s'especialitzen o que fins i tot tracten de construir una alternativa al neoliberalisme a partir de l'extracció d'uns recursos que no se reposen, estic pensant en Venezuela o Bolívia o Equador, bàsicament el que hi ha allà és la desaparició d'una via industrial capitalista que s'havia assajat amb més o menys èxit. Però el que hi ha allà és el tancament d'una via industrial capitalista clàssica, basada en la inversió, basada en la remuneració del treball, basada, diguem, en les línies bàsiques que tracta de definir com a normatives d'una certa època del capitalisme. Per tant, la pressió per a l'extractivisme, en gran part, i sobretot per a l'especialització extractivista en països sencers o en regions molt àmplies, té a veure amb la desaparició d'alternatives, diguem, més típiques del capitalisme o més exclusives del capitalisme, com seria aquesta idea de creixement constant de la productivitat, creixement intensiu i reinversió productiva de l'excedent. I això aplica molt al nostre país. El País Valencià, o sigui, gran part del model turístic només se pot entendre en termes de rendisme immobiliari i d'extractivisme territorial i ecològic. I això exemplifica també la fi d'unes altres vies de desenvolupament. De fet, això potser és una via de subdesenvolupament, però està molt relacionat amb el tancament o amb el tancament parcial d'altres vies de desenvolupament, que, ojo, no dic que foren millors, no dic que no conduiren a una crisi ecològica, no dic que no incorporen explotació, simplement tracte de situar situacions que nosaltres hem vist molt a prop i que hem tingut molt presents. L'auge de les finances, l'auge de l'immobiliari, l'extractivisme ecològic, en aquest cas, no tant amb la mineria o amb el fracking o amb coses així, com amb l'extractivisme turístic, etc. Si això caracteritza el neoliberalisme a escala interna, però també a escala internacional, el període de globalització, diguem que és evident que la lectura actual se correspon a una crisi profunda d'això. Una crisi política, en 2 minuts tanqui, una crisi política profunda que comença a veure's les costures, que comença en la perifèria mundial, podríem dir, especialment en Amèrica Llatina, tot i que no només, molt a l'inici, quan aquests processos d'acumulació per despossessió, de privatització, molt lligats a l'imperialisme, a la intervenció externa, si no via CIA o via pressions militars a través de l'FMI i el Banc Mundial, etc., però condueixen a processos de privatització i empobriment massiu, diguem, hi ha una primera resposta, però no genera una crisi del projecte neoliberal internacional. Avui en dia estem situats davant una crisi del neoliberalisme, però què és el que caracteritza aquesta crisi? La fi de les dinàmiques, o sigui, hi ha una aposta per la fi de les dinàmiques extractivistes del capital extractiu, hi ha una aposta per revertir aquesta tendència a l'estancament dels salaris, a l'empobriment de les majories. No té res a veure amb això. Perry Anderson, en un article bastant interessant que va publicar a principis d'aquest any, llegint una mica el moment Trump, justament plantejava que el neoliberalisme ha consistit en 2 coses, un manual, una caixa de receptes, una caixa d'eines internes per a canviar aquesta correlació de forces, per a carregar-se els sindicats, per a privatitzar, per a aplicar polítiques que desdemocratitzen les decisions econòmiques, que ho decidís el Banc Central, el govern no pot incidir. No és que ho decidís la comissió, el govern no pot incidir. Per tant, un buidatge de lo que és la democràcia. Això són receptes internes d'un neoliberalisme, podríem dir, a escala nacional, que s'ha multiplicat. I el que ha favorit la seva multiplicació és un neoliberalisme com a règim internacional, on l'FMI, on el Banc Mundial, on l'Organització Mundial del Comerç i on el predomini militar dels Estats Units després de l'esfondrament del bloc soviètic han tingut un pes claríssim en imposar a altres països aquestes receptes que ja estaven definides, per dir-ho així. Quan intentaves anar del redil hi havia molts mecanismes per a disciplinar. Els primers els financers, des de la prima de risc que ningú et presta o que et presten a un cost altíssim, fins a l'especulació contra el valor de la moneda d'un país. Per tant, tothom que ha intentat alternatives, podríem dir, més o menys rupturistes, però dintre del capitalisme, s'ha vist disciplinat pels mecanismes exteriors d'esta globalització neoliberal. Però, tot això entra en crisi a l'any 2008, on aquesta crisi de rendibilitat del capitalisme es fa molt més present per com les finances havien amplificat una demanda que ja no se sostenia i fa visible, primera, que la globalització ha tingut uns clars perdedors. Normalment es contraposa a la classe treballadora blanca o la classe treballadora tradicional europea amb la classe treballadora d'altres països, diríem, de la perifèria mundial. Bàsicament, hi ha hagut sectors poc o gens afectats, o sigui, poc o gens beneficiats
per la globalització, que serien algunes de les classes mitjanes baixes en països de determinada perifèria mundial, especialment a Àsia. Hi ha hagut sectors que s'han beneficiats, però que sobretot tenen un nom propi, que és la Xina, és a dir, l'èxit d'un país i d'alguns dels seus socis comercials ha tret a milions i milions de la pobresa. No m'estic casant amb la Xina, per dir-ho així, però és evident que ha sigut un model d'èxit dins dels termes de com estan plantejades les regles del joc, però en canvi tot el proletariat migrant, tots els sectors exclosos en països de la perifèria afectadíssims per les mesures d'austeritat i de privatització, gran part de la classe, si no tota, la classe treballadora dels antics països industrialitzats s'ha vist molt castigat per aquests processos d'acumulació per despossessió als seus països, però també en els països de l'antiga òrbita soviètica, que el que han fet és afavorir deslocalitzacions, generar de sobte una reserva de treball assalariat massiva, empobrida, que feia molt beneficiós la possibilitat de traslladar la producció allà on hi havia salaris més barats i per tant plantejava una solució per als capitals. Aquesta solució a la que m'he referit abans de desvaloritzar salaris o costos laborals, de vegades no cal devaluar els salaris o fer baixar els salaris interns, pots anar a buscar on n'hi ha més barats, de més baixos si es donen certes condicions. Tot això ha entrat en una crisi que primer s'expressa econòmicament, però que ha generat una crisi social, una crisi de legitimitat dels estats democràtics buidats de tota capacitat d'incidència de la població, una crisi orgànica, de legitimitat també de les elits, i que és el que ha donat lloc al moment populista, moment populista que hem vist aproximadament des de la crisi, podríem dir des de la dècada del 2010. El populisme, com el definiria segurament un dels principals teòrics i pràctics a l'estat espanyol, que és l'Íñigo Errejón, seria bàsicament un exercici de simplificació de la política, un exercici de simplificació dels interessos per a dibuixar dos camps en batalla i dibuixar-los de la manera més favorable a tu. Dibuixant unes elits o una casta i un poble, qui és el poble i qui el composa és l'art de la política, etc. No entro a valorar això, dic quin és l'exercici que planteja el populisme i quina és l'estratègia política d'accés al poder i fins i tot d'exercici del poder. Les estratègies populistes han sigut vàlides o almenys acceptades tant per a moviments d'esquerres o que acompanyaven i tractaven de canalitzar les demandes populars com ara per a moviments reaccionaris, fins i tot un cert populisme empresarial. El País Valencià és un exemple d'això. Si no tant en l'accés, com a mínim en l'exercici del poder, hi ha hagut determinats polítics que s'han caracteritzat per una cosa pareguda a Berlusconi, dibuixar uns progrés que estan contra el progrés, paradoxalment, etc. I el poble del qual formen ells part, casualitat, i que fa les coses que beneficien a tothom, que a més són incults com pressuposen que és el poble, no sé com dir-ho, però que és funcional a moltes formes d'accés al poder i a moltes estratègies i a molts projectes polítics. La qüestió és que davant de l'amenaça del populisme, podríem dir per l'esquerra i per la dreta, el blindatge de les elits, i en el cas europeu això és claríssim, també en els Estats Units i de les elits internacionals també, però el blindatge de les elits cap a cedir qualsevol demanda, el blindatge de l'estat liberal i de les seves institucions en una lògica no democràtica ha sigut capaç de derrotar els populismes d'esquerra, almenys de moment. Però no els altres. Per tant, el que abans era l'esquerra es troba avui atrapada en un joc geopolític on veiem que hi ha unes potències en auge i una potència imperial que es nega a acceptar la seva decadència, la reconeix però es nega a acceptar-la, unes elits europees incapaces de reaccionar perquè s'han tancat a tot input que vinga de fora dels seus propis cercles tancats i de la seva ideologia, per tant que fan tard a tot i que estan sent humiliades ara mateix per la potència hegemònica. L'esquerra sí no pintem absolutament res. Últimament veig veus d'esquerres defensant la independència del Banc Central perquè Trump està atacant la Reserva Federal. Veus de centre-esquerra, veus liberals, no me refereix a gent equiparable o que us pugui interessar a vosaltres, però veig a sectors de centre-esquerra defensant la independència del Banc Central, que és una manera de dir que el Banc Central, que la política monetària no pot ser democràtica. És una recepta bàsica del neoliberalisme. Per tant, el que abans era l'esquerra, que no sé si avui té sentit seguir-li dient igual, està arraconada en una batalla que no ha triat i que no pot guanyar de cap manera. Primera, una batalla de potències en la que no té res a fer i en la que l'auge del militarisme ara ens explicaran molt millor cap on ens està conduint, però també en una batalla que dividís els subjectes en els que l'esquerra havia basat
els seus programes, els seus projectes i la seva força en aliances interclassistes, en un populisme que tracta d'apel·lar a sectors castigats de la classe treballadora tradicional i a aliar-los amb sectors dels autònoms i sectors de gran empresariat contra els immigrants i una elit global judeomaçònica de classe mitjana funcionària. Vull dir que el camp de batalla està definit per uns altres i, per tant, crec que és imprescindible que, més enllà dels tacticismes als que ens obligarà el moment històric, estar permanentment apretant el cul i intentant salvar els mobles perquè sempre ve el coco, que és un poc la situació en la que estem des de fa uns anys i en la que seguirem molt de temps, crec que és important espais de reflexió estratègica, sobretot si després es poden traduir en organització i acció, però espais de reflexió estratègica com este, per a sortir d'aquesta pinça en la que estem atrapats. Per tant, ho deixo així, perdoneu que m'estès moltíssim, gràcies per la vostra paciència i no sé si podem respondre alguna pregunta més, si no podem discutir després una mica fora de les xerrades. Moltes gràcies. Esperem que vos hagi semblat interessant. Ens veiem en el proper episodi, les nostres activitats i les xarxes socials. Som la Fènix Universitat Popular.